Aquí a Rubí havia hagut una societat de rock que es deia el Rubí Rock, i en un intent fa molts anys va haver un intent de posar-la en marxa una altra vegada, que jo vaig estar per allà pel mig. Llavors aquell intent va ser en vano, no? I tot això va provocar que anys després, quan també una associació de jazz va desaparèixer, va sortir la finestra de la possibilitat de posar en marxa una societat de blues, perquè en aquell moment va sortir aquesta idea, perquè Anna i jo estàvem a l'Escola de Blues de Barcelona, allà estudiant, i vam veure una oportunitat i allà va sortir. Una miqueta el que fem, la societat té tots els socis, que encara igual no són massa, i després hi ha la Junta. Però independentment d'això, sí que el Carles, dintre de la Junta, el Carles com a president se n'encarrega més d'organitzar el tema de les bandes de música que han de venir, que han de tocar, i es posa en contacte amb ells i organitza tot aquest aspecte. I després l'altra part depèn, quan fem coses amb l'Ajuntament, com és ara, doncs entra tot el tema de posar-nos en contacte amb l'Ajuntament, de fer les sol·licituds, de que ens concedeixin a l'espai, i a partir d'una vegada tenim això ja ens posem en marxa el que és, d'alguna manera, tota la societat, no? Vaig començar la música pel meu pare. El meu pare toca la guitarra. Ara ja no la toca tant, però abans la tocava més i quan era petit em va ensenyar a tocar la guitarra. Tampoc em va forçar, no és allò de dir, vinga, però al cap i a la fi, si tens guitarres per allà al voltant, l'agafes, toques i comences així, un clàssic, no? Comences a tocar cançons dels Beatles i tot prenent els acords i tal, cantant, i llavors comences amb les bandes i tota la pesca. I des de llavors que em dedico a això de la música, o ho intento. A mi m'agrada molt el blues i, en veritat, la meva música veu del blues, però també veu d'altres estils. Vull dir, si algú escolta el que faig dirà, home, això és folk. En veritat, faig una barreja entre blues, folk, rock, és una barreja, però sí que el blues té moltes pinzellades ahí. Vaig començar fent això dels instruments, vam començar amb uns col·legues en una barbacoa que fèiem. Un havia de fer un treball del col·le que havia de fer o un espectacle o una performance o alguna cosa així. Ell estudiava direcció de teatre. I just havíem vist un documental que es diu Make It Loud o alguna cosa així, que surt el Jack White, el Jimmy Page i no sé qui més. I surt el Jack White que es fa un diddly bow amb una fusta i una corda i una ampolla de Coca-Cola. I just vam dir, hola, doncs podem fer això. Anàvem tots passadíssims. I llavors teníem just aquell material i vam poder fer aquell instrument. I ell va poder fer d'això, li vam posar bona nota. Però jo em vaig quedar flipant perquè, hòstia, el que havíem fet sonava... És el que et deia, el so aquest com brut, trencat, maldestre, saps? Uah! I allò em va encantar. I clar, allò en veritat és la base, perquè és un tros de fusta, una corda i una pastilla de guitarra i ja està. Si entens això, ja entens quasi bé el 80% dels instruments.
curioso porque es una música no es de mayorías, es una música más bien minoritaria, pero los que nos gusta empatizamos mucho y bueno, mundialmente es amplio, y yo creo que es porque es una música que es muy sentimental, revela mucho los sentimientos tanto de tristeza como de dolor, como de alegría, como de euforia. Es muy fácil empatizar con él porque refleja mucho todos esos sentimientos, y luego también porque es reconocible, está en la base de toda la música que hemos escuchado, la música de la cultura popular del siglo XX. El blues es la base del rhythm and blues, del rock and roll, del soul, de la música disco y del rap. O sea que prácticamente todas, intergeneracional, hemos escuchado músicas que se basan en el blues. El Fondo de Blues es una de las primeras iniciativas de la Sociedad de Blues de Barcelona, que se pone en contacto con la gente de la Tecla Sala, y empezamos a conseguir donaciones de aficionados, de músicos, discos, carteles, carteles históricos de conciertos, revistas, todo de fondos privados, y en muy poco tiempo, gracias a una entusiasta colaboración de los aficionados y el apoyo de los músicos que también cedieron sus discos que iban grabando y tal, se consiguió un fondo de blues absolutamente único. Y luego hay un momento en el que además se convierte, hace 5 o 6 años, se convierte en Fondo Europeo del Blues, cuando la Sociedad de Blues de Barcelona participa en la Unión Europea de Blues, y bueno, se establece aquí ya un fondo europeo. Las donaciones siguen siendo muy importantes. La Biblioteca Tecla Sala se volcó de una forma entusiasta, lo apoya con actos, iniciativas, conferencias, conciertos, etcétera, etcétera. Y la verdad es que es un sitio yo creo que único, probablemente en toda Europa, para el estudio del blues actualmente, y sigue creciendo. La música sempre m'ha interessat des de ben petita. Jo ja volia ser cantant, ja ho deia des de que vaig poder començar a parlar, però jo vaig començar a tocar la guitarra amb 12 anys i el piano ja als 6 anys, estava aprenent solfeig i piano. I realment entrar dins del blues va ser a partir de que vaig descobrir la Cova del Drac a Barcelona, que era un local que hi havia emblemàtic de jazz i on també s'hi feia de tant en tant blues. I ja tenia 25 anys i llavors vaig començar, ja cantava altres músiques, ja cantava, però no amb micròfons. I aquí doncs ja en banda i vaig començar a sortir de les jam sessions i ja vaig entrar doncs com a semiprofessional. Era l'any 88. I got the blues, I feel so lonely. I give the world if I could only make you understand. You surely would be grand. Ain't gonna telephone my baby, ask him, won't you please come home? When it's all alone, I'll be worrying all day long. I said, oh baby, won't you please come home? 'Cause Big Mama's all alone. I have tried in vain, never no more to call your name. When you left, you broke Mama's heart. Because I never thought that we'd part. Every hour, every day you will hear me say, baby, baby, please come home, I need you. El blues és la cosa més pura que pots escoltar, crec. Per mi és l'ànima, no? El batec, l'ànima el que et fa moure, el que sents. Aquestes ganes doncs, de treure-lo dolent de dins i de transformar-ho en algo bonic i que sigui art.
El blues es esa música que te gusta, pero quizá todavía no lo sepas. When you left, you broke my heart. Because I never thought that we part. Oh, every hour, every day you will hear me say, baby, please come home. I need you, darling.